Donem inici a la sessió que en caràcter ordinari celebra el ple de l'Ajuntament d'Ontinyent, avui dia 25 de febrer, a les 9.30 hores, amb el següent ordre del dia. El primer, acte de la sessió anterior, se s'ha passat còpia de l'acte de 20 de gener de 2016. Alguna cosa a dir? La donem, per tant, per aprovada. Passem al punt 2, per resolutiva, assumptes a tractar. En aquest sentit, per tal de configurar completament l'ordre del dia d'avui, cal votar la inclusió del punt 2 d'Eneu, referit a la residència de discapacitats. Per tant, passem a la votació. Vots a favor de la inclusió. Per unanimitat. Moltes gràcies. Ja sí, una vegada ja fet l'ordre del dia, passem al punt 2.1. Presa de possessió de Sílvia ureña Reguart com a regidora de l'Ajuntament d'Ontinyem per compromís per Ontinyem. Senyor secretari, de vostè la paraula. Senyor alcalde, es va emetre dictamen en la Comissió Especial de Comptes a la funció afegida de Comissió Informativa d'Hissenda. En aquest sentit, es proposa al ple que hi quedi assabentat de la rebuda de la credencial a favor de Sílvia Ureña Reguard per qui puga prendre possessió del càrrec de regidora d'aquest Ajuntament en el ple havent presentat degudament les declaracions de béns i activitats. Pues passem a donar-li la credencial i, posteriorment, el jurament de promesa. fer imperatiu legal, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora a l'Ajuntament del Tinyet, així com guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. Personalment, promet representar les ciutadanes i ciutadans del Tinyet des d'una vessant feminista, de respecte a la diversitat i lluita per l'equitat, des de la ferma defensa de la justícia social, l'honradesa de la transparència, el compromís amb la Mare i Terra i la lleialtat al nostre país. En primer lloc donar-li l'enhorabona a la regidora, a la nova regidora Sílvia Orenya, donar-li també la benvinguda i bueno, segur que, que anem a tindre un llarg camí de treball. Així que benvinguda. Passem ja al punt 2.2, nomenament d'un nou representant del Consorci de les Comarques Centrals Valencianes, aprovació. Senyor secretari, té vostra paraula. Senyora alcalde, es va dictaminar a la Comissió Informativa d'Assumptes Socials i per unanimitat es va proposar al ple que acorde nomenar com a representant de l'Ajuntament d'Ontinyent en el Consorci de les Comarques Centres Valencianes els regidors que tot seguit s'indiquen. El representant titular, Jaime Peris Pascual. Representant suplent, Òscar Borrell Morant. Segon, nomenar un altre representant suplent, ja que el representant titular recentment nomenat ocupava fins ara el càrrec de representant suplent. Així doncs, representant suplent, Virtudes Guillem Sánchez. Tercer, considerar que aquests nomenaments completen els realitzats mitjançant l'acord 230 del ple de l'Ajuntament de 23 de juliol de 2015. Consegüentment, la representació completa i definitiva de l'Ajuntament al Consorci hi queda com segueix. Representants titulars, Jorge Rodríguez Gramaje, Rebeca Mariola Torres Soler, Joan Sánchez Cambra, Jaime Peris Pascual, representants suplents, Juan Pablo Ubeda Mestre, Manuel Cuesta Rubio, Òscar Borrell Morant, i Virtudes Guillem Sánchez. Així mateix es proposa notificar aquest acord a les persones designades, així com a la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida, com a ens gestor de la futura reconstitució de l'Assemblea General del Consorci de les Comerques Centrals Valencianes. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, com saben, eh, amb aquesta nova legislatura vam decidir reprendre aquest projecte de, de comarques centrals valencianes fa molt de temps que, que no es reunia el Consorci i tampoc quedava excessivament clar qui tenia que fer la, la, la convocatòria. En tot cas, si era l'anterior president, era el senyor Rus, tampoc estava en condicions de fer la, la convocatòria en aquest moment. I per tant, un grup d'alcaldes i alcaldesses es van reunir, també va estar present el president de la Generalitat, per tal de, de tratar de reprendre este projecte. En eixe sentit, com que la Mancomunitat de Municipis, no sé quina joguera duem en les llums, però bueno, com que la Mancomunitat de Municipis, ai, Pepe Toni. <laughs> com que la Manco és la que, la que fa de, de secretaria, el que s'ha procedit és a dir-nos en base als estatuts quanta gent hem de nomenar i ja una vegada nomenem passarem a constituir l'assemblea la, la amb el número correcte de membres. En el nostre cas sempre havíem nomenat tres, els estatuts mos marquen quatre i per tant el que fem és corregir i nomenament. Alguna intervenció? Passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 2.3. Unitat d'execució Nova Glorieta d'esprogramació. Senyor secretari, té vostè la paraula. Senyor alcalde, en aquest cas S'ha mèdic dictament per la Comissió Informativa d'Urbanisme, Medi Ambient i Serveis Municipals, en la qual, per unanimitat, es proposa el ple declarar desert el concurs iniciat per l'entitat Viviendes Jardines S.A. respecte del desenvolupament de la unitat d'execució Nova Glorieta i conclòs el procediment iniciat per a l'adjudicació del programa d'actuació integrada per al desenvolupament de dita unitat d'execució disposat per a acord plenari 24 de maig de 2007, amb argiu de l'expedient i d'evolució de la garantia provisional dipositada declarar la inexistència de drets de tercers que hagin de ser indemnitzats o altres possibles conseqüències i considerar la improcedència de continuar amb les actuacions iniciades davant les consideracions efectuades en l'informe de l'arquitecte municipal d'1 de juliol de 2015, el qual s'assumix. Moltes gràcies, senyor secretari. Algú membre de la Corporació del Fruits de la Paraula. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 2.4, ratificació del decret d'alcaldia número 169 barra 2016 de 10 de febrer sobre interposició de recurs d'apel·lació davant el TSJ contra la sentència 398 barra 2015 de 30 de desembre per la qual s'estima recurs contenciós administratiu contra acord plenari sobre denegació d'expropiació. Senyor secretari, té vostè la paraula. Senyor alcalde, la Comissió Informativa d'Urbanisme, Medi Ambient i Servis Municipals, per majoria de 8 vots a favor, 5 de representants del grup municipal socialista, 1 de la representant d'Esquerra Unida, 1 un del representant del grup municipal Ciutadans i 1 de del representant del grup municipal Compromís i una extensió del representant del grup polític municipal del Partit Popular va dictaminar proposar al ple que acorde ratificar, assumir i fer propi el decret d'alcaldia 169 barra 2017 de 10 de febrer sobre interposició de recurs d'apel·lació davant el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana front a la sentència número 398 barra 2015 de 30 de desembre. Gràcies, senyor secretari. Senyora Torro, té vostè la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com sabeu, diverses són les accions legals que tenim en marxa en relació als terrenys que anaven a ser per a, a l'hospital. En concret, eh, dir-vos que en Regeve ens va demanar l'expropiació dels terrenys el segon dia de Nadal de, del 2012, eh, nosaltres, com sabeu, el 21 de juny del 2013, denegàrem eixe de inici d'expedient d'expropiació. Eh, a hores d'ara, per sentència del contenció, se'ls se han donat la raó a, a l'empresa en base a un article de la llei urbanística valenciana que, que en estos moments està derogat i que no està en vigor i, i per tant, en base als informes que ens ha fet tant dels de, el, juristes externs com eh, els, els, propis de, de la casa eh, creiem oportú apel·lar el, el recurs perquè pensem que hi ha solucions que també eh, d'alguna forma satisfeix, satisfeixen el, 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 dret del, del propietari però també eh, d'alguna forma a l'Ajuntament ens deixa millor emparats i per tant considerem eh, apel·lar el, la sentència. Res més i gràcies. Gràcies, senyora Torró. Algú amb la Corporació del Frust de la Paraula. Senyor Ramiro, té vostè la paraula. Sí, bona vespada. Eh, donar l'enhorabona a Sílvia, la benvinguda, primer. Eh, després no, nosaltres votarem eh, favorablement, com ho vam fer en la, en la comissió, però voldríem altra vegada mostrar el, el nostre malestar per el perjudici que aquest assumpte té per a la ciutadania, el que ha tingut i el que tindrà, que dan una sensació que les decisions eh, són més polítiques que, que tècniques i que marquen una agenda negativa. En res més. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyora García, té vostra paraula. Gràcies, senyor alcalde. Reiterar la benvinguda a Sílvia, la nova portaveu de Compromís, i dir que anem a mantenir el nostre vot favorable perquè entenem que és una de les poques vies que ens queda per seguir defendent els drets de la ciutadania d'on tinguem. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? primero de sí, gracias, palabra Sí, gracias, señor alcalde. Y, pues, igualmente, dar la bienvenida a la compañera que se ha incorporado en el día de hoy. Y, como ya hicimos en el anterior recurso, aunque nos abstuvimos en la comisión de cuentas, vamos a cambiar el sentido del voto y vamos a apoyar eh, el decreto, vamos, el recurso que se hace en la de cuentas. Nos abstuvimos. No, pero me refiero en, la, en el anterior de... en el primer recurso que hicimos. Muy bien, pues muchas Mucho gracias. a favor. Señora Torrote, vuestra palabra. Sí, la veritat és que no volia intervindre, però donar-li les gràcies especialment al Partit Popular, perquè en l'anterior legislatura pues, la veritat és que mai ens va acompanyar en totes les accions judicials que, que em contra eh, l'acció de, de l'empresa i bueno, eh, volia que, que costarà en acte que les gràcies al Partit Popular. Res més, gràcies. Bé, bueno, i gràcies a la resta que sí que ens han acompanyat sempre en el, en el viatge de... que pensàvem que és just. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Moltes gràcies. Gràcies. Passem al punt 2.5, servei de neteja de col·legis públics, edificis i dependències municipals, adjudicació. Senyor secretari, té vostra paraula. Senyor alcalde, la Comissió Formativa d'Urbanisme, Medi Ambient i Serveis Municipals, per majoria de set vots a favor, cinc de representants del grup municipal socialista, un del representant de Ciutadans i un del representant del grup municipal del Partit Popular i dues extensions, una de la representant del grup municipal Esquerra Unida i una del, i un del representant de Compromís, es va dictaminar proposar al ple adjudicar el servei de neteja de col·legis públics, edificis i dependències municipals a favor de l'entitat Fomento de Construcciones y Contratas S.A., prèvia presentació de la documentació a què fan referència a les clàusules 6 i 7 del plec de clàusules administratives particular des del termini de 10 dies. Gràcies, senyor secretari. El de la Corporació del Fils de la Paraula. Senyora García, té vostè la paraula. Bé, com sempre que venen contractes, vaig a tornar a refermar l'opinió del meu grup polític. Eh, vaig a dir que anem a abstindre's en aquests punts, ja ho vam fer en la comissió corresponent. Ja he dit moltes vegades que no és el nostre model de gestió i ens agradaria que serveis com aquests, que són extensius, en mà d'obra i on majoritàriament presten el servei dones, s'estudiaren d'altres vies de gestió, que no afavoriren a grans empreses com fomento de construccions i, con i contractes i que afavoriren les condicions de treball de les treballadores adscrites a aquest servei. Gràcies. Gràcies, senyora García. Algun membre més vol fer-vos la paraula? Passem per tant a la votació. Vots a favor de la proposta? 18 vots a favor, vots en contra, cap vot en contra, abstencions, 3 abstencions. Moltes gràcies i passem al punt 2.6, devolució de la garantia dipositada per respondre del servici de neteja de vies públiques i altres servicis connexos, lot 3, desinsectació, derratització i tractament per a la prevenció de la legionela. Senyor secretari, té vostra paraula. Senyor alcalde, en aquest cas, per unanimitat, la Comissió Informativa d'Urbanisme, Medi Ambient i Serveis Municipals va dictaminar proposar al ple procedir a la devolució de la fiança que per import de 2.848 euros va constituir l'empresa Companyia de Tratamientos Levante, Saela, per tal de respondre del servei de neteja de vies públiques i altres servicis connexos, lot número 3. Tot proposant igualment notificar aquest acord a l'empresa interessada. Gràcies, senyor secretari. El membre de la corporació, el fer-nos de la paraula. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat, moltes gràcies. Passem al punt 2.7, devolució de la garantia dipositada per respondre del servici de neteja de les vies públiques i altres servicis connexos, lot 4, sanitaris portàtils. Senyor Setari, té vostra paraula. Senyor alcalde, en termes semblants, la Comissió Informativa d'Urbanisme, Medi Ambient i Serveis Municipals, per unanimitat, va dictaminar proposar al ple procedir a la devolució de la fiança de 1.007 amb 50 euros que va constituir en aquest Ajuntament l'empresa Projectos i Montajes Andamios S.L. per tal de respondre del servici de neteja de vies públiques i altres serveis connexos, l'OT4, tot proposant igualment notificar aquest acord a l'empresa interessada. Gràcies, senyor secretari. Algú membre de la corporació vol fer ús de la paraula? Passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 2.8. Informe d'intervenció de 15 de febrer de 2016 en relació amb l'article 218.1 del terre de la llei reguladora de les hisendes locals d'Ació de comptes. Senyor secretari, té vostè la paraula. Senyor alcalde, la Comissió Especial de Comptes amb la funció afegida de Comissió Informativa d'Hisenda es va dictaminar en el sentit de proposar al ple de l'Ajuntament que hi quede assabentat de l'informe d'intervenció relatiu a l'article 218.1 del terç reforç de la llei reguladora de les 600 locals. Gràcies, senyor secretari. Algú membre de la corporació vol fer-vos de la paraula. Queden vostres assabentats. Passem al punt 2.9. Informes d'intervenció i tresoreria de 10 de febrer de 2016 relatius al compliment de la normativa de morositat d'ahir 15 barra 2010 de 5 de juliol corresponents al quart trimestre de 2015 i resum any 2015 de l'Ajuntament i de la Fundació Universitària Baidal-Baida, d'Ació de Comptes. Senyor secretari, té vostra paraula. Senyor alcalde, igualment es va emetre dictament per part de dita Comissió Especial de Comptes en el sentit de proposar al ple de l'Ajuntament que hi queda assabentat de l'informe d'intervenció i tresoreria de 2 de febrer de 2016 sobre compliment de la normativa de morositat corresponent al quart trimestre de 2015 de l'Ajuntament així com de la Fundació Universitària Vall d'Albaida. I tot proposant igualment que el ple hi queda assabentat de l'informe anual sobre compliment de la normativa de morositat a què obliga l'article 12.2 de la Llei 15-2010, mitjançant els informes trimestrals elaborats en l'exercici 2015. Gràcies, senyor secretari. El membre de la Corporació del Ferus de la Paraula, queden vostès assabentats. Passem al punt 2.10, informes d'intervenció i tresoreria de 29 de gener de 2016 relatius al període mitjà de pagament, quart trimestre 2015 de l'Ajuntament i de la Fundació Universitària Baidal d'Ació de Comptes. Senyor secretari, té vostè la paraula en termes semblants, molt semblants, es va emetre dictamen la Comissió Especial de Comptes tot proposant el ple que hi queda assabentat de l'informe d'intervenció i tesoreria 29 de gener del present en complement del Real Decret 675 2014 respecte al període mitjà de pagament quart trimestre 2015 de l'Ajuntament així com de la Fundació Universitària de la Vall d'Albaida ratificant la publicació de les dades del quart trimestre de l'exercici 2015 que costa en la pàgina web municipal. Gràcies senyor secretari. Algú amb la corporació vol de la paraula? Queden assabentats. Passem al punt 2.11. Informes de compliment del principi d'estabilitat pressupostària i regla de despesa, quart trimestre de 2015 d'acció de comptes. Senyor secretari, té vostè la paraula. En termes igualment anales, es va dictaminar a la Comissió Especial de Comptes progressar el ple que hi queda assabentat de l'informe de compliment del principi d'estabilitat pressupostària i regla de despesa del quart trimestre de 2015. Gràcies, senyor secretari. Algú membre de la corporació vol fer de la paraula? queden per tant, assabentats. Passem al punt 2.12. Modificació de l'annex d'inversions segons les bases 3 i 41 de les bases d'execució del pressupost general municipal quart trimestre de 2015 d'Ació de Comptes. Senyor secretari, té vostè la paraula. Senyor Alcalde, en la mateixa Comissió Especial de Comptes, a la Fonsificació de Comissió Informativa d'Hisenda, es va emetre dictament o proposant al ple que hi queden les modificacions de l'anell d'inversions aprovades per decret durant el quart trimestre de 2015 segons les bases 3 i 41 de les bases d'execució del, del pressupost perdó, general municipal. Gràcies, senyor secretari. El govern de la Corporació del Fruits de la Paraula queden assabentats. Passem al punt 2.13. Expedient de reconeixement de crèdits extrajudicials. Aprovació. Senyor secretari, té vostra paraula. Senyor alcalde, es va emetre dictament la Comissió Especial de Comptes i en aquest sentit amb 8 vots favorables, cinc de representants del grup municipal socialista, un del representant de Compromís, un del representant de Ciutadans i, una, i un de la representant d'Esquerra Unida i una extensió del representant del Partit Popular. Es va emetre dictament tot proposant al ple a aprovar el reconeixement d'estat judicial de crèdit per un import total de 3.546,63 euros corresponents a les factures, treballs, obres i serveis i resta de prestacions o despeses realitzades en els exercicis anteriors, tot d'acord amb l'article 60.2 del Real Decret de 500 barra 90. Afegint-se, després del dictamen, indicació per part de la regidoria d'Hisenda, tot completant la relació definitiva per al reconeixement d'estat judicial de crèdits, que és la que se sotmet definitivament a consideració i possible aprovació del ple. Gràcies, senyor secretari. Algú membre de la corporació, el fruit de la paraula. Passem, per tant, a la votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 2.14, modificació de l'anex d'inversions i modificació de crèdit número 4 barra 2016 per suplement de crèdit. Aprovació inicial. Senyor secretari, té vostra paraula. Senyor alcalde, en la Comissió Especial de Comptes es va dictaminar amb sis boix favorables, cinc dels representants eh, del grup municipal socialista, un del representant d'Esquerra Unida, un del representant de Compromís, un del representant de Ciutadans i tres extensions, sí? dos extensions seria de, del, Partit, del Partit Popular i, i Compromís. Ciutadans es va extindre o va votar a favor? Es va extindre. Per tant és a favor, van està dictaminat a favor pel Partit Socialista i Esquerra Unida, Correcte. i amb les abstencions de Partit Popular, Compromís i Ciutadans. Correcte, vale. Tot proposant al ple aprovar inicialment la modificació de crèdit 4/2016 per suplement de crèdit financiada per baixes i anulacions de crèdits, que ha estat completada per escrit de la regidoria d'Hisenda en el sentit de completar la relació del canvi modificatiu i és el que definitivament se someta a votació. Gràcies, senyor secretari. Senyor Sánchez, com a proposant, té vostè la paraula. Bona vesprada a totes i tots. Bé, com saben, és la primera modificació de crèdit de competència plenària de suplements de crèdit del 2016 i es deu a la necessitat de finançar determinades actuacions del capítol 6 d'inversions del pressupost. Entre elles està completar el crèdit de la restauració del refugi antiaeri del regall, l'adequació la, eh, del semisotorni d'edifici CREC, el canvi de peretes al pavelló municipal, la restauració del pont de la costa, que sabem que és una subvenció de la Diputació, on l'Ajuntament ha de el 20% i per tant és el que es posa, al igual que el tema de la caldera en què també hem de posar el 20% de l'aportació la, municipal perquè també es tracta d'una subvenció de la Diputació. Aquestes inversions es financen a través de la baixa de, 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 del, del crèdit d'altres eh, partides que com sabem, són en primer lloc, afortunadament, d'interessos de prestigio d'interior i tesoria, tant d'operacions de, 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 de capital de llarg termini com de curt termini, degut a la baixada de tipus tipus d'interès i finalment en els termes en què es va signar l'operació de tesoreria. I en segon lloc, en el Fondo Global d'Inversions 2015, on tinguem participa, que com saben està destinat, i hi ha hagut també una modificació, que no és competència plenària, però s'ha destinat a l'adequació de Tortosa i Delgado, que era una de les eh, propostes que van guanyar en, el, en on tinguem participa 2015, i per tant eh, els sobrans que poden haver podem anar destinant-los a aquestes qüestions. Eh, I igualment la construcció de nichos, que, com saben, és una inversió molt sofrida i que, com és plurianual, el doncs que falta anirà tot l'any que ve. Moltes gràcies, senyor Sánchez, Algun membre de la Corporació del Flux de la Paraula. està sempre tant a la votació, Vots a favor de la proposta, de nou a favor, vot en contra, cap vot en contra, abstencions, dos abstencions. Moltes gràcies. Passem al punt 2.15, pla per a la reactivació econòmica i el foment de l'ocupació a un tinent 2016. Aprovació. Senyor secretari, té vostè la paraula. Senyor alcalde, en dictamen de la Comissió Especial de Comptes, amb sis vots favorables, cinc de representants del grup municipal socialista, un del representant de compromís i tres extensions. Una del representant del Partit Popular, una del representant de Ciutadans i una del representant de de, de la representant d'Esquerra Unida, en el sentit de proposar al ple aprovar el pla per a la reactivació econòmica i foment de l'ocupació on tenien en d'acord amb el document que costa l'expedient o facultant a l'alcaldia per a l'execució de dit acord. Gràcies, senyor secretari. Senyor Ubeda, té vostra paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada a totes i tots. Com saben, el passat 20 de gener vam presentar aquest pla de reactivació econòmica i foment de l'ocupació al sí del Consell Econòmic i Social, per al seu debat i aprovació, la valoració per part dels membres del Consell Econòmic i Social va ser positiva i així tot van concedir, vam concedir, concedir fins al dia fins al dia 30 de gener per a que els membres del CES presentaren les millores o aportacions que cregueren oportunes sense que cap membre durant aquest temps presentara cap proposta com saben, aquest pla de reactivació econòmica el formen tres línies estratègiques en, en les que tres línies estratègiques d'actuació. Una, la primera és la de on tinguem emprenent amb tu, on es crea la, la nova oficina de l'emprenedor, on es prestaran serveis especialitzats d'emprenedurisme, dinamització empresarial i comercial. A més a més, serà un punt d'informació per a totes aquelles empreses que vulguin conèixer informació sobre subvencions de diferents administracions públiques o subvencions de la Unió Europea. Així també com serà un punt de captació d'inversions i de subvencions tant de la Unió Europea com de diferents administracions públiques que puguen beneficiar el nostre Ajuntament. També es posarà en marxa el programa Nous Talents al marc de la Càtedra d'Innovació Territorial en la que es pretenen detectar noves idees innovadores de contingut tecnològic que, que sorgisquen de l'entorn universitari per a que puguen desenvolupar-se i d'aquesta manera assegurar-se una viabilitat empresarial. Dins del programa Cap Bona Idea Sense Finançament implementem dues noves línies, una línia de capital semilla per a la posada en marxa de nous negocis i l'ampliació de noves línies amb un capital de fins a 6.000 euros i una nova línia de finançament per a l'impuls industrial destinada a la modernització d'equips, i maquinària i actuacions vinculades a la internacionalització. També es mantenen les ajudes que ja venien dels plans anteriors del Banc d'Ajudes de al Lloguer del Banc de Naus Industrials i Locals Comercials, que sabem que són ajudes de fins al 50% del lloguer durant sis mesos, amb un màxim de 900 euros per als locals comercials i 1.800 per a les naus industrials. Aquest pla comptarà amb un nou pla per incentivar l'ocupació de naus buides que permetrà a les empreses que puguen llogar gratuïtament una nau durant un màxim de dos anys a canvi d'una bonificació del 95% a l'IBI es, posarà, es va posar-se en marxa diferents programes d'ajudes a la comercialització i internacionalització que otorgarà ajudes de fins a, tra, fins a 3.000 euros a les empreses que participen en diferents fires i missions comercials, així com a la confecció de catàlegs i altres ferramentes de comercialització. Altres dues accions de gran calat d'este pla són el Pla de Millora de Polígonos Industrials, i les línies d'ajuda a la rehabilitació de vivendes, eficiència energètica i accessibilitat. Com saben, són dues línies, una línia d'ajudes a la rehabilitació de vivendes i espais urbans, que ve del conveni firmat pel Ministeri, la Conselleria i l'Ajuntament, on són una sèrie de ajudes específiques per a una determinada zona de la ciutat i l'altra línia d'ajudes que ja venia que hi arrastraven de rehabilitació de vivendes per al conjunt històric i d'ajudes a l'eficiència energètica i accessibilitat per a la resta de vivendes, com locals del casc urbà. Igualment, aquest govern municipal continua apostant per mesures fiscals com a instrument de, de cohesió i, co i promoció econòmica, com han estat la baixada de l'IBI general en un 10% o la bonificació que s'afegís a aquest impost per a les empreses que fomenten l'ocupació indefinida o el nou compte tributari local. Altra de les grans línies d'aquest pla de reactivació és el que s'anomena un tinguin inverteix, on es contemplen els 4 milions d'euros del pla d'inversions municipals. Aquestes inversions municipals van des de la urbanització del carrer Martínez Valls, que comprèn la zona des de Pintor Segrelles fins al carrer 2 de Mà, siguen seguint, seguint el que es va establir el pla estratègic d'acció comercial, d'aquesta manera deixem ja tancada tot el que el pla estratègic d'acció comercial denomina eix comercial de la ciutat d'Ontinyent, les obres als vestidors del poliesportiu, la primera fase d'intervenció en la Casa Barberà o el pla de modernització de l'administració per a fer una gestió molt més eficient, renovant equips i aplicant signatura electrònica. I finalment, l'última línia d'aquest pla de reactivació és el que m'ha anomenat «On tinguem per l'ocupació». Aquesta línia inclou el pla d'ocupació d'administracions públiques que en aquests moments tenim en marxa, on s'ha donat feina a 26 aturats durant 5 mesos, el taller d'ocupació d'adequació de l'esplanada de l'antiga fàbrica de Tortosa i Delgado, on s'ha empleat 24 desocupats majors de 25 anys durant un període de 6 mesos, i el tercer pla d'ocupació local, que es posarà en marxa al mes d'abril, on es contractaran al voltant d'unes 20 persones, durant uns sis mesos. És important destacar que, aquest, que totes aquestes accions d'aquest pla i fonamentalment totes aquelles referides que van a la captació d'idees, assessorament, seguiment de projectes, estaran coordinades pel tècnic municipal que estarà al front, al front de l'oficina de l'emprenedor i a més a més aquest tècnic també coordinarà tots els treballs que realitzen les diferents entitats socioeconòmiques involucrades en el desenvolupament de cada una d'aquestes activitats. Per tant, aquest govern porta a aquest pre l'aprovació d'un pla en el que continuem apostant per als emprenedors, per l'ocupació i, i per les inversions. En definitiva, el govern d'Ontinyent continua apostant d'una manera clara per la promoció econòmica i la reactivació de la nostra ciutat. Gràcies. Gràcies, senyor Úbeda. Algú amb la Corporació del Fruix de la Paraula. Senyor Ramiro, té vostè la paraula. Nosaltres canviarem el, el sentit del vot per a donar un, un vot favorable. Volem eh, donar la nostra confiança i recolzament a les noves propostes. Creiem que s'ha fet autocrítica del, del que no hi havia funcionat tan bé i que s'ha atès al que, al que s'ha dit al Consell Econòmic i Social i sabem que si tenim alguna proposta al llarg de l'any doncs serà atesa i serà estudiada i es portarà a terme si, si es prevé de tots. Gràcies. Gràcies, senyor Ramiro. Algú membre de la corporació més vol fer de la paraula. Senyora Obrenya, té vostè la paraula. Sí, gràcies. Primer, gràcies a tots per la rebuda. I després eh, ens agradaria... Anem a votar a favor per suposar la proposta, però sí que ens agradaria puntualitzar en el, últim, en el tercer pla de foment de l'ocupació figura que este pla tindrà present que el 52% de la població desocupada està des de la franja d'edat de majors de 44 anys i que són les dones el sector més desafavorit en matèria d'ocupació. Donem el nostre vot de confiança en què es tindrà present i, efectivament, no és cap amenaça, per suposat, però estarem pendents que es tinga present. Res més. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, gracias, señor alcalde. Pues, sí, igualmente, vamos a cambiar nuestro sentido del voto y vamos a votar a favor. Nos abstuvimos en la comisión de cuentas. Eh, entendemos el plan como lo que es un plan de líneas estratégicas para la reactivación de, económica del municipio y, como tal, lo vamos a aprobar. Si bien es cierto que muchas medidas ya están en funcionamiento o están aprobadas, muchas de ellas tendrán que venir a plenario a través de convenios o de bases de aprobación o de reglamentos. Entonces, iremos opinando también cuando se vayan concretando, pero como líneas generales, el plan estratégico. colo vamos a apoyar. Muchas gracias. Bueno, efectivamente vendran a ple per una banda si tot va bé en el de març. Les bases de catàlegs, les bases de les ajudes per a presència en fires, les bases de rehabilitació, les dos i no és matèria de ple, però bueno, eh, les bases de la del pla d'ocupació en principi, la idea és aprovar-les al llarg d'aquesta setmana i, efectivament, es tenen en compte les consideracions de, del propi document. Val? Bé, doncs moltes gràcies a totes i a tots i passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat, moltes gràcies. Passem al punt 2.16, justificació, subvenció, grups polítics municipals, exercici 2015, aprovació. Senyor secretari, té vostè la paraula. Dictament per la Comissió Especial de Comptes. I en aquest sentit, per unanimitat, es proposa aprovar la justificació presentada per diferents grups polítics municipals per les subvencions percebudes en 2015 en destinació a despeses de funcionament dels grups dels diferents grups. Moltes gràcies. alguem de la corporació, el fruit de la paraula. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta per unanimitat. Moltes gràcies. Passem al punt 2.17, modificació de l'ordenança reguladora per a la gestió de les ajudes per a l'arrendament de locals comercials i naus per a l'exercici d'activitats empresarials. Aprovació inicial. Senyor secretari, té vostra paraula. Senyora alcaldessa, a més, dictament per part de la Comissió Especial de Comptes amb set boig favorables, cinc de representants del grup socialista, un del representant del Partit Popular, un del representant de Ciutadans i dos abstencions una del representant de Compromís i una altra de la representant d'Esquerra Unida. En el sentit de modificar les bases reguladores de l'ordenança sobre ajudes al lloguer de locals i naus per a exercici d'activitats empresarials, tot modificant la base tercera, referida a la quantia de la subvenció, la base quarta, referida a la presentació de sol·licituds i documentació, específicament perquè fa la certificació de l'agència tributària relativa a l'alta en l'impost d'activitats econòmiques, afegint igualment la declaració responsable sobre el complement de requisits, igualment la base cinquena referida al procediment de concessió i criteris per a l'atorgament de la subvenció. Igualment es modifica la base, el primer paràgraf de la base setena referida a abonament i justificació. Se disposa a sotmetre la modificació inicial, audiència pública i notificació dels interessats, per tal que, si no hi ha, esdevinga definitiva i en el cas d'haver-hi siga resolta pel ple de cara a una aprovació expressa definitiva. Gràcies, senyor secretari. Senyor Ubeda, té vostra paraula. Gràcies, senyor alcalde. Molt bé moment per explicar els dos motius fonamentals d'aquests canvis. Uns anys er un és és per adaptar les ordenances als canvis legislatius que s'han produït des de l'última revisió i el segon és per agilitzar els tràmits i és que els beneficiaris puguen beneficiar-se del cobrament de l'ajuda el més abans possible. Ja, gràcies. Moltes gràcies. Algú de la corporació, el fruit de la paraula. Senyora García, té vostè la paraula. Bé, només era per indicar que vaig a canviar el sentit del meu vot i vaig a donar el recolzament a la proposta. Moltes gràcies, senyora García. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta. De nou vots a favor, vots en contra, cap vot en contra, abstencions, dos abstencions. Moltes gràcies. Passem al punt 2.18. Informe de la Sindicatura de Comptes sobre fiscalització de les obligacions d'informació sobre contractes formalitzats des d'exercicis 2012-2013, Ajuntaments de Població Inferior a 50.000 Habitants i altres ens. Deció de Comptes. Senyor secretari, té vostè la paraula. Senyor alcalde, dita comissió informativa d'Hissenda, comissió especial de comptes, es va dictaminar en el sentit de proposar al ple que queda assabentat de l'informe de fiscalització de les obligacions d'informació sobre contractes formalitzats en els exercicis 2012 i 2013 per part dels ajuntaments de població inferior a 50.000 habitants i altres cents per tal de traslladar-los a la Sindicatura de Comptes de la Comunitat Valenciana donant compte igualment d'aquest tràmit al negociat de contratacions i patrimoni. Moltes gràcies al amb bon la Corporació d'Orfeus de la Paraula. Quedem vostès assabentats. Passem al punt 2.9. Conveni de col·laboració signat en data 14 de maig de 2007 entre la Conselleria de Benestar Social, l'Ajuntament d'Ontinyent i la Caixa Ontinyent per a la construcció d'una residència per a persones amb discapacitat psíquica a Ontinyent. Aplicació i desplegament. Senyor secretari, té vostè la paraula. Senyor alcalde, s'ha més proposta conjunta de les regidories de territori i sostenibilitat i serveis municipals i regidoria de polítiques per a les persones en el sentit de traslladar a la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives la situació dels aspectes urbanístics relacionats amb el conveni relatiu a la construcció de la residència per a persones amb discapacitat psíquica situació urbanística que es concreta en la situació de reconeixement de manteniment de la reserva d'aprofitament urbanístic de caràcter subjectiu, la indicació dels motius per a entendre desentivada la possibilitat de la declaració d'una condició de reversió dels terrenys que en, cas, i en últim cas hipotèticament fora declarada seria assumida per l'Ajuntament no sent repercutible a la Generalitat sota cap concepte, tot sol·licitant, en tot cas, de dita Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, l'aplicació i desplegament del conveni ateses les raons socials que han comportat aquesta actuació conjunta i que mereixen la seva posada en marxa immediata. Tot comunica, comunicant el test d'aquest escrit a l'altra part signant del conveni, Caixa Ontinient, així com als propietaris cedes de la parcel·la manifestar-los expressament per aquest Ajuntament l'existència de la reserva d'aprofitament instituïda al seu favor. Gràcies, senyor secretari. Bueno, primer, en primer lloc, eh, que consta en acta que s'obsenta el senyor Climent. Senyor Peris, té vostè la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bona esperada, companys de corporació. Des del primer moment, des del govern d'un tenient, hem vingut mantinguent diverses reunions amb la Direcció General de Diversitat Funcional de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives amb l'objectiu de facilitar i acelerar en la mesura de lo possible la posada en marxa de la residència de discapacitats, discapacitats psíquics que permaneix acabada i tancada des de fa més de cinc anys. Comentar que una de les reunions acudiren també familiars usuaris del centre de dia i discapacitats psíquics, que són qui especialment està més preocupats en la posada en marxa urgent d'esta residència. D'aquestes reunions es van aconseguir que la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives incloguera als pressupostos de la Generalitat dos partits pressupostaris pel 2017, una per a l'equipament del centre i altra per a la posada en marxa del centre prevista inicialment per a l'últim trimestre del 2017. En aquestes reunions, no obstant, es va manifestar, i així queda mani manifestat també que en l'escrit que costa en l'expedient, que per part dels tècnics de dita conselleria tenien dubtes sobre la interpretació d'alguns punts del conveni inicial de cessió de terrenys, la qual cosa pot suposar el retras en la posada en marxa de la residència. El que avui duem al ple són unes indicacions sobre l'aplicació i desplegament del conveni de data 14 de maig 2016 signat entre l'Ajuntament, la Conselleria de Benestar Social d'entonces, la Caixa d'Ontinyent, per a que no capi a dubte que la intenció d'aquest Ajuntament és la posada en marxa de forma més ràpida possible de la residència per raons socials, jo diria que quasi urgents, aclarant i concretant l'estat dels aspectes d'aprofitament urbanístic i de la clàusula de reversió dels terrenys de l'objecte del conveni. En el cas de la possible reversió de terrenys, com contemplat en l'hipotètic i últim cas que algú declarara vigent la reversió dels terrenys per una condició obligacional que existeix, l'Ajuntament assumiria les possibles conseqüències econòmiques degut a que el conveni que es va firmar al seu dia sempre preveia donar lliure de càrregues el sol cedit. Per tant, en dites indicacions es concreta la posició de l'Ajuntament sobre l'estat de la reserva de l'aprofitament i la condició de revisió del terreny, entenent que en aquesta Proposto propòsito ho deixa aclarit. Per tant, sol·licite l'aprovació la, de la proposició que de manera conjunta està esta regidoria de política per a les persones, junt a la regidoria delegada de territori sostenibilitat i sostenibilitat de serveis municipals, hem presentat. Gràcies, senyor Peris. Algú de la corporació vol fer la paraula? Senyora García, té vostè la paraula? Bé, des d'Esquerra Unida anem a donar suport a la proposta, però m'agradaria recalcar, i tal com ha dit el regidor, són cinc anys que la residència està acabada i tancada, però molts anys més que entitats com els Prodis i d'altres entitats representatives dels familiars i dels usuaris i usuàries han estat en lluita per reivindicar un poc els seus drets. 40 persones a hores d'ara podrien veure els seus drets mitjanament satisfets i encara ens queden molts entrebancs per, per, per discernir, perquè després vindrà el tema de la gestió, de la licitació, etc etc. i entenem que qualsevol impediment tècnic o entrebanc que pugui haver eh, s'ha de desbloquejar quan abans siga possible perquè la residència ja hauria de ser una realitat. Senyora García, algun membre de la corporació més vol fer-vos de la paraula? La veritat és que nosaltres tenim la sensació de ser una carrera d'obstacles. Hem anat allí acompanyats pel senyor Ruiz en el seu moment, posteriorment per vostè, en l última de les reunions, pel senyor Peris i pel, i pel l'anterior regidor de Compromís, el, el senyor Gilabert. I, I la veritat és que cada vegada que solventem un problema n'hi sent dos. Val? sembla que d'aquesta manera podrem ja cedir l'equipament, o sigui, l'ús de l'edifici, que d'aquesta manera la conselleria ja l'accepta i per tant ja pot equipar. I posteriorment vindrà també eh, les mil converses que ja han hagut i que continuaran havent respecte de la licitació o de la gestió de la residència. En qualsevol cas, gràcies pel vot favorable. Passem a la, a la votació. Vots a favor de la proposta. <laughs> 18 vots, 19 a favor. 18 vots a favor, perdó. Vots en contra. Cap vot en contra. Abstencions. Dos abstencions, ara sí, molt bé. A la tercera. 2.20. Moció de 8 de març de 2016, sense igualtat no hi ha democràcia, presenta el grup polític municipal Esquerra Unida del País Valencià, Acord Ciutadà. Senyor secretari, te vostè la paraula. S'ha més dictat en la Comissió Informativa d'Assumptes Socials, en la qual per majoria de set vots favorables, cinc dels representants del grup socialista, un del representant de Compromís i un de la representant d'Esquerra Unida, i dues extensions, una, una del representant del Partit Popular i una altra del representant de Ciutadans, es proposa al ple aprovar la moció sobre el 8 de març de 2016, sense igualtat no hi ha democràcia, que presenta el grup polític municipal d'Esquerra Unida del País Valencià, Acord Ciutadà, registrada d'entrada el 7 de febrer del present. Moltes gràcies. Senyora García, com a proposant, té vostè la paraula. Sí, moltes gràcies. Com sabem, la desigualtat és la realitat que envolta la vida de moltes dones en totes les parts del món. Sabem que hi ha graus i diferents formes en què aquesta es mostra però en totes i cadascuna de les societats, cultures i religions, les dones segueixen estant en una posició subordinada. Les dones segueixen sent ciutadanes de segona. Per una escletxa salarial, per ba els baixos salaris, per contractes a temps parcials i precaris, retallades en dependència i en serveis socials, un major percentatge en exclusió social i en feminització de la pobresa, una manca de conciliació i de mesures concretes que, ten que tendeixen cap a aquesta, etc etc. És indubtable que en les últimes dècades hem progressat, però això no pot conformar-nos com a societat, com a administracions i com a responsables institucionals. Hem de treballar per aconseguir que el nostre municipi sigui un espai exempt de discriminació i de desigualtats. Cal, doncs, desenvolupar polítiques públiques adreçades a la sensibilització ciutadana, a les mesures socials i laborals que posicionen les dones en situació d'igualtat, fent realitat que aquestes siguen, per fi, ciutadanes amb plens drets. Fem un reconeixement exprés a la lluita històrica del moviment de dones i el reconeixement del feminisme com una eina irreemplaçable per aconseguir elements definitius i consolidables d'igualtat per a totes i tots. Per això demano el vot favorable a aquesta moció i vaig a parar-me en els acords que segurament siga allò més polèmic de tota la moció. El primer demana la Constitució o el reforçament de la regidoria de la dona d'igualtat de gènere amb competències i pressupost adequat. En això és una de les coses que hem avançat i esperem seguir avançant. El segon punt demana aprovar uns pressupostos específics per programes d'igualtat de gènere. El tercer punt parla de la Constitució i del reforçament, en el cas de no haver-hi, com és el cas d'on tinguem, del Consell de la Dona, amb incidència real en les polítiques institucionals que afecten de manera especial i específica a la vida de les dones. També la moció podríem dir que té una, una segona part on aquesta corporació municipal eleva al el govern central i autonòmic les següents propostes. Modificació de la llei de règim electoral general per garantir que a les llistes electorals es contemple almenys un 50% de les dones. És la famosa paritat que moltes de les organitzacions així presents estem demanant. El segon punt és la despenalització total en el Codi Penal de la interrupció voluntària de l'embaràs. El tercer demana un pacte estatal contra la violència de gènere, que ha de passar per una modificació de la llei orgànica de mesures de protecció integral contra la violència del gènere, dotant-la d'un caràcter veritablement integral, on s'arrepleguen tots els tipus de violència de gènere, ara no reconeguts, on es desenvolupen les mesures de prevenció i sensibilització social, on es recullen una xarxa de recursos reals i efectius i es responsabilitzen i s'estructuren les competències i responsabilitats de les diferents administracions públiques. Que es facin en realitat polítiques actives contra l'explotació sexual de les dones i per l'abolició de la prostitució i el refús de la custòdia compartida imposada. Per tots aquests motius demano el vot favorable de la corporació. Gràcies. Gràcies, senyora García. En primer torn de paraula, algun membre de la corporació vol fer de la paraula. Senyor Ramiro, té vostè la paraula. Gràcies. Eh, bueno, compartim, eh, per supòs, la, plenament l'exposició de, eh, de motius i la majoria de, de mesures a adoptar i, y bueno, i quasi al 90%, però n'hi ha alguns, alguns punts que Ciutadans eh, no assumeix al 100% tal com estan plantejats. Creiem que, que esmenar eh, era una cosa que no feia molta, molta falta perquè l'esmena que faríem eh, no, seria, no seria assumida perquè desvirtuaria el, el motiu de la, de la presentació de la moció per, per Paula. Entonces, votarem, com, com, van dir en la, en la, comissió, la nostra abstenció. Gràcies, senyor Ramiro. Senyora Orenya, té vostè la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Jo som la primera intervenció més, més gran, diguem, que tinc i, i defendre, com defendre una moció que sense igualtat no hi ha democràcia me la prenc quasi com una declaració d'intencions. Com tots i totes sabem, o deuríem saber, el 8 de març és el dia de reivindicació dels drets laborals i socials de les dones, reconegut internacionalment i nascut des del feminisme com a reivindicació de l'equitat entre dones i homes. Tant de bo arriba un dia en què no calga cap reivindicació, però malauradament avui dia encara cal. A la nostra societat continuen sent molt presents els prejudicis sexistes que adjudiquen rols estereotipats i tradicionals a dones i homes i que són la causa de la desigualtat, de la manca de respecte, dels comportaments discriminatoris davant la diversitat de gènere en els quals es fonamenta la, la violència contra les dones. Els llocs de presa de decisions estan ocupats bàsicament per homes, encara que en aquest consistori a poc a poc sembla que, que cada vegada hi ha més dones i qualsevol que celebre, però aquesta tònica no és la general. L'escletxa salarial continua estant per damunt del 25%. Abans parlàvem del pla de reactivació econòmica i el foment de l'ocupació. En la introducció trobem que l'atur cada vegada està més feminitzat. I on tinyent es trobem en una distribució del 38,6% d'homes, front al 61,4% de dones, i això és una realitat ara a la nostra ciutat. És evident el fracàs de l'aplicació de la llei orgànica per la igualtat efectiva entre dones i homes de l'Estat espanyol i la llei per la igualtat entre dones i homes de la Generalitat Valenciana, que estableixen, entre altres, l'àmbit laboral. Les corporacions locals, per ser les administracions més properes a la ciutadania, tenim una gran responsabilitat en l'aplicació i seguiment d'aquestes lleis, per a fomentar una societat més igualitària i més justa. Per descomptat, anem a donar suport a la moció presentada per la companya d'Esquerra Unida i en el cor en la mà no entendríem que la moció no tinguera el suport majoritari del consistori. Volem sumar-nos a ella afegint dues esmenes que considerem que sumen. En una primera esmena seria la part d'exposició de motius. Voldríem afegir que l'Ajuntament assumisca la tasca educadora i transformadora i per això es comprometa a desenvolupar al llarg de l'any campanyes específiques adreçades a diversos col·lectius i edats que tinguin com a principal objectiu l'eliminació de prejudicis sexistes, tant en el dia a dia com en festes, celebracions, programacions culturals i lúdiques, etc. Proposem que aquesta tasca sigui assumida de manera transversal implicant totes les regidories possibles. I la segona esmena és en les propostes que des d'aquesta corporació municipal elevem al el govern central i autonòmic i és demanar la paralització del calendari i derogació de la LOMCE, llei orgànica per la millora de la qualitat educativa, pels seus principis contraris a la igualtat. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Ureña. Senyor Climent, paraula. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde el Grupo Municipal del Partido Popular está, estamos totalmente de acuerdo con el espíritu de la moción presentada, que no es otro que luchar contra la desigualdad entre hombres y mujeres. Estamos totalmente de acuerdo con el título, sin desigualdad, no ni a democracia. Nos hubiera gustado que esta moción hubiera sido consensuada con anterioridad por todos los grupos municipales. Creemos que la igualdad entre hombres y mujeres es un tema muy serio y, y que requiere de un esfuerzo por parte de todos los partidos políticos para consensuar aquello que nos une y no aquellos matices que nos puedan distanciar. Por el bien de, de la igualdad. Nosotros eh, vamos a hacer un esfuerzo y, aunque matizaríamos en muchas de las medidas y de las propuestas que aquí, que aquí hay, eh, quiero hacer una enmienda y es que, eliminando únicamente eh, de las propuestas del acuerdo lo que es la interrupción del embrazo en los seis primeros meses de, de, del embrazo, estaríamos dispuestos a aceptar la, la moción. En caso contrario, votaríamos en contra. Gracias, señor Crimen. Senyora Torró, té vostra paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des del grup socialista estem pràcticament d'acord de la totalitat de la moció. Per això en la comissió votarem a favor, però he de dir-los que no ens donarem, eh, no ens vam donar compte que en el paràgraf que ha fet referència el senyor Climent, el de la interrupció voluntària de l'embràs, eh, vostè parla d'establir interrupció voluntària en les 24 primeres setmanes, que són sis mesos. Al respecte, li hem de dir que ni els països més democràtics del món, com Suècia, Holanda, França o Alemanya, tenen els plaços que proposa vostè. La llei del govern socialista es va fer amb paràmetres de consens en totes les grans democràcies europees i en cap cas establia l'interrupció als sis mesos de la gestació. Per això, en aquest punt concret, no, no podem estar d'acord. El que sí que entenem és que cal recuperar i fer complir la llei de 2010, en la que s'establia que els joves de 16 i de 7 anys podien interrompre l'embràs sense consentiment de ningú, però des del 23 de setembre de l'any passat el Partit Popular va modificar aquest article supriment aquesta, uh, aquesta possibilitat. Per tant, en això sí que estaríem d'acord i plantegem una esmena, no suprimir tot el paràgraf, sinó eh, redefinir-lo i plantejaríem alguna, un, algun text com aquest, recuperar íntegrament la llei orgànica 2 barra 2010 de 3 de març de salut sexual i reproductiva i de la interrupció voluntària de l'embràs en la que permetia la interrupció voluntària a les dones de 16 i de 17 anys amb el consentiment exclusiu d'elles, però a més es sol·licita el seu compliment efectiu i que es faci complir en tot el territori, especialment la part de prevenció i educació sexual. Res més gràcies. Gràcies, senyora Torró. En segon torn de paraula, senyora García, té vostra paraula. Bé, jo crec que és una de les mocions, tot i que semblar que en l'exposició de motius tots i totes estem d'acord, és de les més esmenades que jo recorde, eh? però bé, anem allà. A veure, eh, respecte al que ha dit... Sergio, el portaveu de Ciutadans, ja ho havia parlat també i jo crec que ho teníem mitjanament clar i em m'ho a comentar en la, en la comissió. Respecte a, al que ha dit la portaveu de Compromís, cap problema perquè pense que les dos, les dos esmenes que ha fet, tant en l'exposició de motius demanant a l'Ajuntament que s'impliqui en la tasca educadora per tal d'eliminar i previndre i fer campanyes de sensibilització per per previndre prejudicis sexistes i per caminar així tots plegats cap a una educació més que integre més la coeducació i que camine decidida cap a la igualtat i la paralització del calendari de l'ALOMC i la seva derogació també ho assumiríem. El que sí que no puc assumir ni el que m'ha demanat el, el Partit Popular ni el que m'ha demanat el Partit Socialista. Entenc que aquesta moció, si l'ha presentat Esquerra Unida, és perquè defensa el que hem defensat Esquerra Unida i altres entitats feministes que han demanat la despenalització de l'avortament i l'avortament lliure i gratuït. Per tant, ahir no puc recular ni fer arrere. Entenc que si altra organització política haguera presentat una moció, doncs igual estaríem parlant d'altra cosa, però convide a les, de, a les altres organitzacions a que el 8 de març s'animen també a presentar mocions per el 8 de març, que no sempre les presentem els mateixos grups. Gràcies. Moltes gràcies. Igual altres treballem en compte de presentar mocions per, per lo mateix i ja està. En sortes de Paráula, alguna de, de la corporación, del fruto de la palabra, señor Clemente, vuestro turno. Sí, bueno, simplemente pues lamentar que no se quiera hacer un esfuerzo por parte del Grupo Municipal de, de Izquierda Unida. Nosotros hemos hecho el esfuerzo eliminando solo esa, esa medida que era la que más carga ideológica contenía y lamentamos que, por el bien de la igualdad, pues no se haya querido hacer lo mismo desde el Grupo Municipal, con lo cual no vamos a no vamos a apoyar la, la moción. Muchas gracias. Señor Torró. Gràcies, senyor alcalde. Bé, senyora García, possiblement és la més esmenada perquè, de moment, totes les mocions en relació a la dona han vingut consensuades per tots els grups polítics perquè, com ja s'ha dit en altres portaveus, és un tema importantíssim que, que caldria el recolzament de tots. No? Li dic que per un punt no, no estem d'acord i que, a més, el Partit Socialista va entendre que, com vostè, porta la regidoria d'Igualtat, creiem convenient que fora la regidora d'Igualtat, no sols la portaveu d'Esquerra Unida, sinó la regidora d'Igualtat, qui portarà aquesta moció a aquest plenari, per això el grup socialista no va presentar la moció, però ens veiem, ens vencem forçats a no votar a favor eh, aquesta moció perquè entenem que sis mesos no estan justificats en, en cap cas. Eh. Ja he, explicat abans que la, la llei del 2010 tenia un consens eh, a nivell Europa, no sols políticament i jurídicament, sinó a nivell científic, a nivell mèdic, Sis mesos entenem que és algo que no podem eh, acceptar i tampoc li votarem en contra perquè l'esperit eh, l'acceptem en, en la totalitat i, per tant, s'abstindrem en el cas que no, no hagi acceptat vostè la nostra esmena. Res més i gràcies. Moltes gràcies. Com a proposant, té vostè la paraula. Bé, no vaig a tornar a incidir, vull dir, accepte els posicionaments de cadascú. Jo vaig a reafirmar-me, vull dir, entenc que puguem estar d'acord en la majoria dels punts. Sí que vull aclarir que des de la regidoria i com a portaveu i com a persona feminista que em considere treballe per la igualtat i me la crec i així hem anat avançant en aquest municipi. Jo crec que no, no sols des de que estic jo com a regidora, evidentment, moltes regidores han anat treballant abans que jo, però hem fet coses interessants i hem donat passes endavant, com la recent, o no sé quan el, el presentarem, però ja està a punt de presentar-se, que va estar treballat també per l'anterior regidora Virtudes, Virtudes González, el Pla d'Igualtat, tant intern com l'extern, que ens donarà precisament eh, una diagnosi fidedigna per a poder aplicar mesures concretes que ens facin caminar cap a la igualtat. Evidentment, el debat sempre s'ha i les posicions no sempre poden ser totalment igual. Estem en democràcia i jo crec que és una, és una de les, de, les, de, les, coses que ens faran treballar plegats i plegades per a que puguem avançar com a societat. Gràcies. Moltes gràcies, senyora García. Ara ja pues, doncs, passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Tres vots a favor. Vots en contra de la proposta. Tres vots en contra. Abstencions. 15 abstencions. Per tant, hi ha un empat de 3 i 3. Repetim la votació. Eh, vots a favor de la proposta, 3 vots a favor. Vots en contra de la proposta, 3 vots en contra. Abstencions, 15 abstencions. El meu vot de qualitat és d'abstenció i, per tant, no prospera. Val, passem al punt 3, assumtes no inclosos en l'ordre del dia. No hi ha cap. Punt 4, control i fiscalització. 4.1, d'acció de comptes de decrets d'alcaldia i acords de la Junta de Govern Local. En aquest sentit, s'ha passat als portaveus dels grups polítics municipals fotocòpia des de número 2133 barra 2015, de 21 de desembre de 2015 fins al 185 barra 2016, de 12 de febrer de 2016. Es abordem tots? Sí? Alguna cosa a dir al respecte? Senyor Ramiro, té vostra la paraula? Sí, nosaltres volíem dir tres decreix que no estaven totalment d'acord. El 2175, 2200 i 2223. Res més. Gràcies, senyor Ramiro. Senyora García, té vostè la paraula? Jo sols, esta vegada són dos, són el 2223 i el 154. Moltes gràcies, senyora García.

173, 180 y 154 y 58. Perfecto, muchas gracias. Pasamos al... Se ha pasado a los políticos municipales también, fotocopia de los actes celebrados por la Junta de Gobierno Local de 22 y 29 de enero y de 5 y 12 de febrero. El sabor de mes 4. ¿Alguna cosa a decir? Pues, perdón, pasemos ya al último punto del orden del día. Punt 4.2, premsa i preguntes. Algú membre de la corporació vol fer-vos de la paraula? No res? Doncs pues, salsa la sessió. Si algun membre del públic vol fer-vos de la paraula, doncs pues, ara sí, salsa la sessió. Moltes gràcies i bona nit.